Era un conductor, com vostès saben, de nacionalitat francesa, que residia a Perpinyà i que ja a la prefectura de Perpinyà, doncs, des del 10 de desembre de l'any passat, amb aplicació del permís per punts francès, aquesta persona ja no tenia retirat el permís de conduir. I, per tant, portava més de 3 mesos amb el permís retirat, amb aplicació del permís per punts francès no podia conduir i, doncs, malauradament, aquesta persona va conduir. També ens consta algun antecedent, alguna denúncia a aquesta persona per alcoholèmies positives prèvies en la conducció. Dir també que en el cotxe s'ha especulat si es van trobar diners o no. Jo ja vaig afirmar ahir que hi havia un primer feix de diners, però en total en el cotxe s'han trobat 6.570 euros. Hi havia un primer feix de diners, que n'hi havia més de 5.000, i en total, en el conjunt del cotxe de persones joves, molt joves, el més jove tenia 19 anys, el més gran en tenia 22, per tant, aquests 5 joves duien una quantitat significativa de diners, els he dit 6.570 euros. Dir-los també que en el cotxe s'han trobat 2 ampolles de begudes alcohòliques, sembla ser de vodka, que estaven també dins del cotxe. La persona resident a Figueres, ferida, que hi van intervenir d'urgència, està estable, sembla que no es tem per la seva vida i sembla que respon positivament a la intervenció que ahir d'urgència i després d'aquest brutal impacte. El propi equip mèdic que la va intervenir ens va assegurar que perquè duia el cinturó cordat va salvar la vida, però que malgrat això l'impacte sobre la capacitat toràcica i sobre l'estructura toràcica i l'esternó d'aquesta persona va ser, evidentment, un impacte molt important, però sembla que està estable dins la gravetat i que es podrà, esperem i desitgem que es podrà anar recuperant.